Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes a la primera secció de 2024 de cinema i tecnologia aquí a Metadata. Què, com ha anat aquest Nadal? Heu menjat molts torrons, molta carn d'olla? Jo sí, una mica de galtona sí que faig, Ja us aviso que seria estrany que no les fes. Espero que us hagueu empatxat molt també de pel·lis i sèries aquests dies. I pot ser que hagueu sentit a parlar de la pel·li d'aquest Nadal, de la que n'ha estat parlant tothom i que tothom ha vist i que tothom en té una opinió. Us estic parlant de La Sociedad de la Nieve, del director Juan Antonio Bayona. A mi personalment m'ha rebentat, o sigui, l'he vist ja dues vegades, una al cine i una a casa. M'he mirat hores i hores de documentals, d'entrevistes als supervivents reals i estic absolutament fascinat per la història, i això és gràcies a la pel·lícula. No, de debò, poca broma, que m'he obsessionat bastant i sé detalls de la història, d'haver escoltat 25.000 entrevistes que dius, tio, estàs malalt. I m'ha semblat molt interessant portar-la avui per parlar-ne aquí, ja no només perquè ha sigut la pel·lícula d'aquest Nadal, sinó perquè al ser una pel·lícula d'humanitat, de les parts més intrínseques de l'ésser humà com a animal, l'instint de supervivència, al mig de la natura i amb cap mena de tecnologia ni res que se li assembli a prop per poder-te ajudar. Si és que amb la mala sort que tenien aquesta gent, com anava a funcionar la ràdio? És que ni això. I em semblava molt interessant ensenyar-vos com han arribat a fer aquesta pel·lícula tan humana, tan animal, al mig del no-res, amb una part històrica, amb una part més religiosa, més divina, no? Perquè sí, crec que La Sociedad de la Nieve té molt més aquesta part més humana, de com els sentiments, els pensaments van arribant al cap d'aquests sobrevivents a mesura que els hi van passant les coses. I potser Viven era una pel·lícula que t'explicava molt més tot el que havia anat passant, més que com es anaven sentint ells, etc. Llavors, el que deia, al ser una pel·lícula, doncs això, tan espiritual, tan humana, tan animal, em semblava molt interessant el contrast, perquè, per exemple, que sapigueu que aquesta pel·lícula no s'ha rodat als Andes. Aquesta pel·lícula s'ha rodat a Sierra Nevada, la part dels exteriors, la part dels interiors s'ha rodat a Madrid. I per tal d'aconseguir imatges tan impressionants com les que es veuen, doncs, per exemple, en el xoc de l'avió, al principi de la pel·lícula, el mateix ambient, en plans entre cometes més simples, com poden ser els sobrevivents estan per fora de l'avió i on es veu des de lluny tota la serra nevada, no de Sierra Nevada, sinó dels Andes. Una de les coses que m'ha semblat més interessants a l'hora de recrear tot aquest espai és recrear tota la vall amb un programa d'ordinador que jo no en tinc ni idea, però té tota la pinta que és com una mena per crear paisatges, ja sigui per videojocs, el que sigui, no? I espera't, perquè el més flipant és que un cop recreat dins d'aquesta aplicació, el que podien fer és moure's absolutament lliures amb la possibilitat de canviar les lents de la càmera que tu estaves fent servir dins d'aquesta realitat virtual. És a dir, podien provar a veure si amb aquesta lent o amb l'altra en el moment de gravar-ho quedarà d'una manera o d'una altra, millor o pitjor, i així poden triar abans de començar. I després podien modificar també la il·luminació de l'entorn depenent de l'hora del dia per estar previnguts en el moment de rodar. Què vol dir? Que agafaven i deien, en aquesta escena necessitarem aquesta càmera amb aquesta lent i a més necessitarem tots aquests focus, necessitarem tota aquesta gent, tot aquest material, perquè l'escena que rodem serà que representa que són les 4 de la tarda. És flipant, a mi em sembla flipant. Això passa molt més del que ens imaginem en el cinema, però quan ho veus explicat d'aquesta manera, a mi em rebenta el cap. Miraré deixar-vos aquí sota també a la descripció un parell o 3 de vídeos que em van semblar molt interessants, que expliquen, doncs això, com apliquen els VFX en la pel·lícula. Però no tots són efectes especials, i en aquesta pel·lícula hi ha uns altres efectes que són molt importants. Ho solen ser de normal, però a La Sociedad de la Nieve es fa exageradíssim. I és que els efectes sonors són de 10. Des de construir aquest objecte de metall i ficar-li a dintre 3 milions de micròfons diferents i agafar el so, passant per tirar neu a un cotxe i gravar aquest so també. Tot això, doncs, per recrear el moment on s'estavella l'avió, on estan deslliçant-se amb el fuselatge. Hosti, fuselatge en català? Perquè ara ho estava pensant i clar, la pel·lícula l'he vist en versió original, en castellà. Tots els documentals, doncs, els sobrevivents parlen en castellà perquè són uruguaians. Es diu així o no? Deixeu-m'ho comentaris. O, per exemple, per mi, un dels efectes sonors que més em va impactar, que fan una expedició i dormen a la intempèrie per primer cop i es desperten després d'una terrible tempesta nocturna i la roba, les mantes, el cabell ho tenen totalment encarcarat i com sona, és impressionant, és absolutament impressionant. Crec que la bona feina de Bayona com a director, tant de tota la resta de l'equip, per portar-nos un guió, una fotografia, una música excel·lents i que tot va a favor per explicar-nos aquesta història d'una manera molt humana. Crec que el fet que hagin pogut recrear també l'entorn i hagin pogut donar-nos aquests detalls que a vegades se'ns escapen, com puguin ser efectes de so, però que dins nostre calen. Crec que han sigut dos de les moltes claus que han fet que aquesta pel·lícula hagi calat en tots nosaltres. I és una d'aquestes pel·lícules
que jo encara hi penso, que passen dies i les recordes, i aquestes n'hi ha poques. Ah, i per cert, sí, perquè segur que n'heu sentit a parlar d'això, evidentment l'experiència en un cinema serà molt millor. Tots aquests efectes de so que us comento... És que bàsicament ja només pels efectes de so ja val la pena, però clar, com qualsevol altra pel·lícula. Però si la veieu a Netflix, no us sentiu menys per haver-la vist a Netflix, d'acord? No passa res, si podeu anar al cine, perfecte. Si no us ho podeu permetre i només us podeu permetre pagar el que val l'entrada del cine per poder tenir un mes sencer d'una plataforma, doncs mira, escolta, és de la manera que podeu consumir cultura a través del cinema. Jo sóc el primer que a vegades dic, ostres, mira, aquest mes no puc, m'esperaré que aquesta pel·li surti a la plataforma i escolta, tu, és el que hi ha. Simplement això, que ningú us faci sentir malament si la pel·lícula l'heu vist a Netflix i ells l'han vist al cine. I res, abans d'acabar m'agradaria destacar una frase que es diu molt al principi de la pel·lícula, que em va calar moltíssim, i ve a dir alguna cosa així, que el que més canvia és el passat. I no sé per què, jo ja vaig començar la pel·lícula com amb una ai aquí. Deixeu a comentaris què us ha semblat la pel·lícula, si l'heu vist a cinema, si l'heu vist a la plataforma, si us havíeu donat compte de totes aquestes coses, si també després us heu donat per mirar 1000 documentals i entrevistes dels supervivents. Recorda deixar-te un bon like si has arribat fins aquí, estic segur que t'ha agradat o entretingut lo suficient, i ja si ens vols donar tot el suport del món, subscriu-te al canal. Apa, fins la propera, ciao!